Bueno, aquí estem al camí de la Serra Canyelles i ara aquí baix agafarem un corriol també que va fins a Can Amat de la Figuera. Un lloc bastant guapo, on abans hi havia la masia de Can Amat de la Figuerola aquesta, que era un restaurant. I és un restaurant, el que passa és que abans estava més obert de cara al client, o de cara personal més sovint, però ara sembla que s'han retraigut una mica i no em sembla que més fan eventos i històries d'aquestes. Que s'ha posat molt de moda això, ok? Si no, que li preguntin a la meva filla, la Natàlia. Vinga, aquí estem. Fot-li canya, Arminio. Vinga. Anem-hi. Aquí, ara aquí, i aquí entrem ja al corriol, ok? Bueno, vinga. El corriol és una altra delicatessa, Aquest ja no dic els metres que té ni res, perquè, en fi, m'equivoco poder una mica. Però bueno, també no passa del mig quilòmetre una mica més. Ok, vinga, que s'ha d'estar aquí al 100%. Si no, me la foto. Si no vull sortir a l'APM. Ok. Bueno, a part no tinc ningú que gravi per darrere. Així és l'olla. Aquí baix surten uns corriols que van també cap als barrancs aquests aquí baix. I bueno, en fi, de moment vaig sol i és a vegades una mica perillosiu. Aquí estic més segur. A casa sano i salvo. Aquí sense cap problema de fissures. Ok. Bueno, aquí tranquil. Bon dia. Hola, noi. Hi ha un gos per aquí? Sí? Va, mira. Val. Vinga, merci. Bon dia. Bueno, ja hem passat el tram, una mica més de llonces, i bueno, aquí hi ha una mica de fangueig, suposo, perquè sempre hi és, veus? Aquí a l'altura de Balado també hi és, però bueno, de moment encara portem una bici. Bastant bé, tio. Aquí ja em fot un fart de netejar bicis, tio. És que... A Marí, que si l'elèstica. Bueno, mira, aquí és la guai, deixa d'estar històries, aquí és el que hi ha. Bueno. Aquí, pam, vinga, molt bé. Ja ho tenim, vinga, una mínia. Ja se'l matalàs. Sí, senyor. Mira. Ara ja és camí ample, Ok. Aquí dalt, les cases, no sé si es veuen, però estem al cantó de dalt de tota Can Parellada. Ok? Aquí més endavant, aquí allò que hi ha al gros, surt un corriol cap a l'esquerra. Baixa amb forta pendent, però bueno, es pot fer. El que passa és que a mi m'agrada més
anar per l'altre cantó. Ok? I aquí està. M'agrada més anar per l'altre cantó perquè... En fi. Aquí dalt ja tenim les cases de l'organització de Can Parellada, que la tenim aquí davant. Ok. Se sortirà per allà. Ja ens ha sortit.